Soc més de lletres, del social, i sí que tenia bastant clar la carrera que vull fer, que és publicitat i relacions públiques, però no sé exactament a on. He vingut a buscar bàsicament el cicle d'esports, però també m'agrada el món tecnològic i coses d'aquestes. Estic entre periodisme i estudis literaris, o sigui, o literatura o comunicació. Jo venia buscant informació sobre el cicle d'electromecànica de vehicles automòbils, que és bueno, el cicle que voldria fer cara l'any que ve. Ciències o lletres? Estudiar el que m'agrada o el que té més sortides laborals? Preguntes com aquestes ronden pels caps dels milers d'estudiants que visiten el Saló de l'Ensenyament del 18 al 22 de març. Enguany, el Saló fomenta l'esperit científic i tecnològic amb l'Espai Ciència, en què diferents universitats d'aquest àmbit expliquen el seu programa formatiu. El 90% dels nostres estudiants, doncs, quan acaben la carrera, doncs, ja tenen feina. I d'aquest 90%, el 67%, em sembla que aquesta és la xifra, té un contracte indefinit. Els estudis realitzats sobre ensenyament i ocupabilitat indiquen que la bona formació és una protecció contra l'atur. De fet, mentre que la taxa d'aturats a Espanya està en el 23,7%, entre ciutadans que han estudiat un màster o un postgrau és tan sols del 8,1%. Com més ben format estiguis una persona, més sortides tindràs professionals, és a dir, en el món laboral, i això és una realitat. Que els sous siguin el que a tu t'agradi, això ja és un altre tema. Ells són d'una generació que ha crescut amb l'ombra de la crisi al seu damunt, però el discurs de no trobaràs feina no els convenç i estan esperançats. En realitat encara, fins que nosaltres acabem la carrera, queden 4 anys. Llavors esperem que en aquests 4 anys tot s'arregli una miqueta. De moment, el que han de fer és triar un camí enmig del laberint de les ofertes formatives.